Aquest dimarts, al Centre Cultural, es va estrenar el nou cicle de conferències de l'Aula de Cultura. La xerrada va ser a càrrec d'Agustí Alcoverro, doctor en Història de la Universitat de Barcelona i director del Museu d'Història de Catalunya. Ens va parlar sobre aquelles més de 25.000 persones que van haver de marxar l'endemà de l'11 de setembre. El professor va comparar paral·lelament la situació actual de Catalunya amb la del 1714. Home, en primer lloc, diguem-ne, suposen la fi de l'estat català, és a dir, fins al 1714 Catalunya disposava d'un estat propi amb unes constitucions, una sobirania legislativa i fiscal total, i evidentment aquest model polític, era un model bàsicament pactista i representatiu, va desaparèixer com a conseqüència de la derrota i la imposició de l'absolutisme borbònic. El doctor Agustí ens va parlar sobre l'esforç que han fet tots aquells historiadors per tal d'explicar amb exactitud la història de Catalunya. Diguem-ne que al voltant del tricentenari hi ha un grup d'historiadors a Catalunya que jo crec que hem fet els deures, ho ha reconegut molta gent, és a dir, que hem fet un treball de recerca molt gran els últims anys que ens ha permès conèixer coses que fins ara desconeixíem, i el tricentenari fins a cert punt ha estat una plataforma de difusió important. En definitiva, va ser una xerrada per a que la gent coneixés realment la història i les conseqüències que va provocar aquell 11 de setembre.